teníem molt ben muntada aquesta festa major, però el temps va fer una putada amb la gran inundació. Vam haver de portar a la carpa tota aquella instal·lació. Per sort la nostra presidenta havia fet natació. Sota del gès, sota del gès, a viure dins l'aigua tots els deixebles ja hem après. Si l'any que ve seguim així, farem waterpolo per Rimini. Ara hem de viure tots com sirenes sota del gès. Sota del gès, no farem obres que ara hi ha crisi, no hi ha calés, però igualment ens veiem valents i fem la sala polivalent, perquè feu festes i aquestes coses sota cobert, perquè feu festes i aquestes coses sota cobert. Deixeu les motos i tots els cotxes i agafeu barques de les més grosses, que a partir d'ara serà cada dia com el Cotrinquet.